Hola! Hola, hola! Hola, senyors. Bueno, avui estic fent la primera i última prova per a la Mar de València. Avui he aprofitat a l'hora de dinar, que he fotut una calda de collons, de sortir per la ruta que m'han ensenyat amb BTT els meus amics del Marraco Bike Lleida, que va de Lleida fins al Fes. Ja ho veieu, no és un desert, és al Fes. Veieu? I bueno, anem per quilòmetre vora 10, molt important, que me n'he trobat ja pel camí. Si mengeu o beveu, per favor, els envasos, torneu-vos-els a guardar i quan arribem a la ciutat o a la primera paperera, fiquem allí dintre. Vale, i així ajudem entre tots a mantenir un net. Vale, bueno, canalla, ens veiem. Adiós! Gent, estem a meitat de camí, estic a uns 20 quilòmetres ja de Lleida. Hem passat l'abocador de les cigonyes, que diuen els meus amics de Marraco, Lleida Bike, pim! I res, ara ens disposem a fer els últims 10 quilòmetres. Una calda de Cal Cristo, però molt important, genoll una mica cascat, però sobretot, quilòmetres per a Iguopi. Ara diria fa un meset que estan amb la causa del càncer de mama. O sigui que dones, amics, marits, pares, fills de mare, per favor, tot el que feu, bicicleta, corrent, que ho monitoritzeu amb Strava, amb Garmin, amb Nike, etc., Runkeeper, etc. Per favor, pengeu el app.iguopi.org. Allà us informeu, obriu el compte i deixeu tots els quilòmetres i els doneu per una bona causa. Vale? Bueno, canalla, us deixo amb aquestes vistes. Ens veiem d'aquí 10 quilòmetres. Adiós! Bueno, quilòmetre 30. I arribo a Lleida, genolls rebentats, però bueno, després d'un mes sense fer res, molt content.